Hola, xics i xiques. Com he dit, estic ara a un nou vídeo en el meu nou amic. Com te dius? A veure, el teu nom? Com te dius? A veure, el teu nom? Com te dius? A veure, el teu nom? Hola, me dic Arnau. Anna. Arnau. Jo me dic Guillem Pro i estem a un nou vídeo, però com vaig prometre, Minecraft no es fa per un problema, així que farem un poc de Roblox. Arnau, a tu ja t'ha entrat? Sí, havíem entrat. Sí, ara ja te veig, ja te veig. Em veus? Vale? Vinga, anem a guanyar, xics. Anem a guanyar, xics. Buah, que anem a guanyar, Guillem, va. Sí, va. Va. Arnau! Estic detrás teu. Què? No em digues res. Res. Aparell! Carga-te'l! Mata'l! Ven aquí! Oh! No! Com? No, però que mos ha matat els dos. I llora! I llora! I llora! Molt bé, Mina. Has vist que pro que soc? Aparell! ¡Larga vida! ¡Que me mata! ¡Cárgate! ¡No! Però... A mi m'ha matat. I a mi. Anem a guanyar, xics.